Cuando hay la guerra de la independencia, en castellano y en catalán es la guerra del francés, Napoleón invade lo que es Cataluña con el propósito de invadir toda España. Napoleón pactó con Godoy que podían pasar al territorio español de camino a Portugal. Enseguida los españoles se dieron cuenta que no se trataba de dejar paso, sino de una invasión. Lo que hizo es apoderarse del gobierno, de la monarquía y sustituirla. En teoría lo organizó de tal manera que lo que tenía que haber sido una sustitución de la dinastía y una ocupación del territorio de lo que era España y sus colonias incruenta, pues se transformó por esta rebelión de la gente, que no estaba de acuerdo en lo que pasó, pues en su mayor derrota, como acabaría reconociendo al final de la guerra. Juan Clarós hace la guerra al francés hasta lograr que se rinda y que salga de España. C'est un héros oublié, donc il n'y a pas beaucoup de choses qui sont restées à ce moment-là, qu'on en trouve difficilement, mais en cherchant petit à petit, on peut dire qu'il y a de plus en plus de restes. Disons qu'il a quand même été un personnage des plus importants pour la guerre de l'indépendance en Catalogne, et puis maintenant c'est fantastique de remettre tout ça au goût du jour pour que toute la famille, les ancêtres et les historiens aussi puissent connaître cet illustre personnage pour la Catalogne. Indudablemente que la historia hubiera cambiado si ahora quizá seríamos franceses, para bien o para mal. Esto ya es cuestión de cada uno. Como siempre, España y Francia han tenido de toda la vida las rivalidades, no han estado de acuerdo en muchas cosas y lo han resuelto siempre a tiros, a guerras. Las dos más recientes, las dos últimas, una es la Gran Guerra, o la Guerra Gran en Cataluña, la guerra contra la Convención, o también llamada la Guerra de los Pirineos. ¿Y por qué? Porque es una guerra que afectó simplemente a los países o a las comarcas o a las regiones que lindan con Francia, es decir, País Vasco, Navarra, Aragón y Cataluña. Y ahí pues, hubo esta guerra que realmente pues, duró 2 años y terminó con la paz de Basilea, pero poco duró la historia porque 13 años después volvemos a estar en otra guerra, que es a lo que nos vamos a referir, que es la Guerra de la Independencia. Bien, ya hemos situado este complejo bélico dentro de la historia y ahora nos falta situar al protagonista, al personaje de Juan Clarós. Juan Clarós es un hombre de historia, es un hombre que estudia Derecho, es abogado y pues por intereses emocionales simplemente hace la Gran Guerra, la Guerra Gran. Allí es herido en un brazo y es un hombre que tiene su patrimonio, un hombre con una fortuna y al terminar esta guerra pues cree que ya se va a retirar a disfrutar su vida con la familia y con sus hijos y nietos. Pues no es así. 13 años después, cuando vuelve a haber la Segunda Guerra, que es la Guerra de la Independencia, la Guerra del Francés, de 1808 a 1814, pues vuelve otra vez a alistarse y a crear su propio ejército, un ejército que es un ejército privado, un ejército que lo forma, como luego nos contará él, con los campesinos armados, con la gente del Somatén, la gente de los Miquelets, etcétera, etcétera. Se ha formado en la guerra bélica, conoce lo que sería la guerra de guerrillas y su estrategia es estar torpedeando siempre a las tropas napoleónicas hasta que les desorienta y hasta que el propio Napoleón le denomina Clarós, una piedra en el zapato de Napoleón. Vean ustedes hasta dónde llegó esta molestarle. Yo quisiera preguntarle cuáles eran los objetivos de Francia al invadir Catalunya. L'objectiu per part de Napoleó era fer-se, d'una manera senzilla i sense disparar un tret, fer-se amb el regne més extens territorialment d'aquells moments al món. En aquests moments el regne d'Espanya no tan sols era el regne peninsular, sinó eren totes les colònies
tant a Amèrica del Sud, Amèrica del Nord i l'Àsia. Volia aprofitar un moment i, com deia, volia fer-se amb aquest gran reialme sense disparar un tret, coneixent quin problema tenia Espanya, que era una monarquia absoluta llavors, amb un rei, Carles IV, que era un rei, diguem, de capacitats limitades, que estava enfrontat amb el seu fill, Ferran VII, que aspirava al seu tro. A la Casa Reial Espanyola n'hi havia una feblesa clara que coneixia perfectament Napoleó, perquè tenia gent infiltrada que coneixia tant el caràcter d'un i l'altre i els enfrontaments que hi havia entre pare i fill, i el que dissenya és una doble maniobra per fer-se amb aquest reialme pràcticament gratis. Per una banda, potencia aquesta rivalitat entre pare i fill. El Carles IV, el pare de Ferran, abdica en nom del seu fill, fa d'intermediari Napoleó, que els crida tots dos a Bayona, els dos van cap a Bayona perquè el faci d'àrbitre aquesta disputa entre pare i fill, i al final el que fa una vegada els té allà és se'ls obliga amb una cadena d'abdicacions a que nomenin al rei d'Espanya el germà de Napoleó, a Pepe Botella, el Josep Bonaparte. Aquesta és la jugada mestra, que amb un sistema piramidal, com és un sistema absolutista, ja tens el control i el poder legal i des de dalt. La segona fase és la fase militar. Això podia sortir bé, però l'exèrcit espanyol, aquí discrepo una mica el que comentaves tu, era petit, parlem de 100.000 homes, però era un exèrcit ben preparat, era un exèrcit bastant ben armat i professional, i el que va fer és escampar-lo per tota Espanya i distribuir d'aquests 100.000, 15.000 que anirien cap a Portugal amb el cos expedicionari francès, i els millors soldats de l'exèrcit espanyol, en què hi havia voluntaris catalans, els va enviar cap a Dinamarca, una de les guerres que tenia Napoleó, perquè no hem d'oblidar que en aquell moment, i aquí és el greu de la situació, Espanya i França eren aliades. I el que fan és escampar l'exèrcit espanyol, i una vegada entra aquesta força que teòricament anava cap a conquerir Portugal, el que es fa aquí a Catalunya és controlar les passes fortes que eren Montjuïc i era la fortalesa de Figueres. Una vegada tenen en control aquesta situació militar amb tot l'exèrcit espanyol escampat per tota la península i la situació ha agafat el rei i nomenat Josep I, és quan se declara, així de fàcil, que la cadena de comandament de dalt a baix digui ara els amos, ara la casa regnant aquí a Espanya és la casa Bonaparte. Què és el que va passar? Que és el que no s'esperava ningú, que el poble va dir que no. Va començar a Madrid, el 2 de maig, la gent va sortir amb ganivets, amb pedres, el que van poder, empaitant francesos, i després a Catalunya també es va aixecar, amb l'avantatge que Catalunya, que després parlarem més endavant, tenia desenvolupat un sistema de milícia, com era el Miquelet i el Somatent, que va permetre poder enfrontar-se als francesos amb èxit molt més ràpid que la resta d'Espanya. Vamos a preguntarle a Domingo, si je ne me trompe pas, notre ancêtre Juan Claros était avocat de profession, mais pourquoi est-il attiré par l'armée au point de vue de devenir militaire? Ça pour un côté. Alors, pour l'autre côté, je veux te demander, pouvais-toi nous décrire un peu la personnalité de Juan Claros? Okay. Es un gran player de estar aquí en vosaltres. O sento, yo no parlo catalán. Entenc català, llegeixo català, mais no lo parlo. Lo sento, c'est pour ça que je vais répondre en français. D'accord. Juan Claros il n'avait pas de goût pour l'armée au départ. C'était, comme tu l'as très bien dit, un avocat. Et aussi un grand propriétaire terrien. Il avait beaucoup de propriétés le long de la frontière, dans les Albers, à Cantalopes, à Figueras aussi, Castelló d'Empúries, Villamalat et Sampere Pescador. Donc vraiment beaucoup de terrain. Il avait d'autres idées qu'effectivement être militaire à cette période-là. Lors de la Guerra Grand, comme il connaissait bien le terrain, il était engagé, ou disons enrôlé, en fonction de ses connaissances des lieux, et puis aussi de ses convictions assez anti-françaises, bien sûr, il faut le dire. Et contre cette invasion-là, il était enrôlé comme guide explorateur pour aider l'armée espagnole à conquérir le Roussillon. Donc il est passé en avant-garde, c'était dans les premiers hommes qui sont passés la frontière, et ils ont conquéri toute la vallée du Tech,
Prats de Mollo, Saint-Laurent de Cerdagne, Arles-sur-Tech, etc., etc. Et pendant une année, il y a eu toutes des batailles qui ont été jusqu'à la frontière de Perpignan, avec une bataille célèbre contre le général Dagobert, la bataille de Masdéou. Et en fin d'année, sur les Alberts, au putsch de Oreilla, il était très gravement blessé, donc il a perdu l'usage d'un bras. Donc pour lui, la guerre était terminée. Et il est rentré donc au Castel de San Ferran. Et là, une année plus tard, il a été nommé capitaine, et on peut dire que c'est là qu'a commencé sa carrière militaire. Ensuite, pendant 13 ans, il est retourné chez lui, je pense. Il y a des traces comme quoi il travaillait comme avocat autant en Empourdane qu'ici à Barcelone. Et lors de la présence française, donc au début 1808, il voyait effectivement d'un très mauvais œil cette présence française à Castel de San Ferran. Donc la population est venue le chercher, pensant que c'était la personne qui était effectivement la mieux placée pour essayer de faire quelque chose dans la région. Donc les faits militaires ont commencé par le fameux siège du Castel de San Ferran qui a duré 21 jours. Et ensuite, après, effectivement, se sont enchaînées ces différentes batailles pendant plusieurs années, et il est passé à ce moment-là, effectivement, de capitaine à lieutenant-colonel, colonel. Et il a fini sa carrière, effectivement, en tant que général de brigade. Il a été aussi, effectivement, responsable du deuxième tertio de Figueras, mais et de loin pas que, parce que tous ces différents tertios ont été, au fil des batailles, une dissolution assez importante. Donc il a été commandant de plusieurs autres tertiaux aussi, hein, en fonction de ces batailles-là. Il a mobilisé beaucoup de personnes locales, donc ça c'est un petit peu au niveau des sommatènes, hein, disons. Alors il y avait une partie militaire, il y avait une partie milice, effectivement, et puis aussi population locale. C'était vraiment un large spectre. Sur les différentes années, c'était pas un militaire qui aurait suivi une ligne absolument claire. Et ce qui ressort vraiment, c'est qu'il a mis tout son patrimoine, en fait. Hein. Ouais. Il était assez riche au départ et il a fini pauvre, puisqu'il a formé sa propre division. Et dans les archives historiques militaires, le nom de la division Claros ressort très souvent. C'était l'équivalent de près de 2000 hommes quand même, donc c'est très important. ¿Cómo se defendió Cataluña y especialmente el Ampurdán? ¿Qué hace? ¿Cómo lo organizan esto? Bueno, pues ante el vacío del poder de las instituciones se constituyó en Lérida la Junta Superior de Cataluña en junio de 1808 y entonces estaba representada en todos los corregimientos como un verdadero gobierno provincial legalmente constituido. Su objetivo era preservar el orden, la autoridad del capitán general y organizar la resistencia militar a través de los somatenes, migueletes y ejército regular. Además de esto, sabemos en esto, yo no sé si exactamente los somatenes eran únicamente porque ellos querían, porque yo creo que, o porque ellos lo sentían, sino también era, yo creo que, como antes me decía Óscar, que yo había dicho que el ejército español estaba mal organizado, no me refería a eso, me refería como que les cogió de improviso, ¿no? Sí, sí. Que estaban poco preparados en cada zona para luchar contra el francés, porque realmente, pues, según Godoy, pues era simplemente un paso. Exacto, eran aliados. Sí. Teóricamente tenían que combatir codo con codo. Claro. Y se encontraron también que la cúspide del poder acepta el cambio dinástico y acepta a José. Es de abajo, lo que comentabas de la Junta, ¿no? Sí, es de abajo que empiezan a organizarse y decir, no, a este señor no le hacemos caso. Vamos a montar nosotros. Mucho militar que huye de Barcelona se une a los rebeldes en el Bruc, lo que comentaba antes de Clarós. Cuando encabeza la segunda batalla del Bruc en Vallet tiene migueletes de Cervera, de Lérida, somatenes de 30 pueblos, militares que habían huido, militares suizos del Winfen que les habían acompañado, etc., todo lo que puede. Y con eso se enfrenta y les vence. La guerra del Bruc,
¿Qué figura aquí? ¿En dónde la encajaríamos? ¿Como una batalla más o como la batalla? Porque la batalla del Bruc la ganan los franceses, según consta en el Arco de Triunfo. Ya. El Arco de Triunfo de París, la guerra del Bruc la ganaron los franceses, però parece ser que no és Tenen així. trampa. N'hi ha 3 batalles del Bruc. A les 2 primeres guanyem i la tercera, que no és ni batalla, els hi deixa el pas lliure i passen i és la que posen allà amb l'excusa. Però batalla n'hi va un parell, a més, parlant de Somatent i parlant de Miquelet, són un model perfecte de com funciona el Somatent i com funciona el Miquelet. I a més va ser la batalla clau, perquè és la primera batalla campal, tot i que és de petites dimensions, que perden els francesos a Espanya, és quan salten totes les alarmes de lo que anava a ser una ocupació incruenta, doncs tindrà problemes. I la primera pràcticament va ser una batalla on no hi havia cap mena de planificació per part de la gent, sobretot de la comarca del Bruc, de Manresa, d'Igualada, no hi havia cap mena de previsió i s'hi van trobar amb una batalla, funcionant i activant aquests sistemes que comentàvem del Somatent. El Somatent és toca les campanes o s'encenen els focs, com el Senyor de los Anillos, allò que encenen les atalayes, i quan surt l'alcalde amb la bandera, tota la gent de 16 o 40 anys o en edat de combatre, o si volen tindre més, també poden baixar, agafen el fusell de sobre de la llar i cap allà. Agafen el que puguin per menjar 2 o 3 dies i per beure i se'n van amb l'alcalde cap on hi ha el perill, que és sempre un perill de proximitat. Per això va reaccionar tota la gent. I també un sistema d'alerta és el repic de campanes, que és un toc d'alerta molt continuat. Què va passar? Els francesos envien una columna per prendre Lleida, que ja s'havia aixecat, i prendre Saragossa. Envien una columna comandada per Chabran de 3.800 homes, que avança pel camí. Quan arriba al Bruc, el camí era per el camí antic, un camí complicat, la gent dels pobles comencen a repicar les campanes i comencen a anar la gent del Somatent, dels diferents pobles, i comencen a ajuntar-se. I en el moment que arriben i prenen contacte amb la columna francesa, disparen i punt. Cadascú a la seva bola, més o menys. Arriba un punt, mentre que els francesos se van endinsant dins del Bruc, que estan completament rodejats. S'imaginen que la força és superior, perquè en comptes del silenci tradicional d'un exèrcit leclat, que tothom ha de callar per sentir les ordres, tota aquella colla no para de cridar, no sé què. Te pots imaginar, no? El guirigall. I eren 2.000, eren la meitat que els francesos. Però els van envoltar. Els francesos van formar el quadre, que és una formació defensiva, per evitar, per defensar-se de les càrregues de cavalleria o que s'utilitza a les guerres colonials, quan t'ataquen 40.000 zulus, o sigui, fas el quadre. I van ficar el quadre perquè no sabien el que s'hi estava passant. I comencen a anar formant el quadre des del Bruc fins a Esparreguera, amb tota la colla empaitant-los. Arriben a Esparreguera, ja que és quasi de nit, trenquen el quadre, fan 2 columnes que envolten Esparreguera perquè ja el mossèn del poble havia ficat unes barricades allà i ja l'estaven llançant de tot. I quan fan aquesta doble columna se desbanden i van corrents a Barcelona, la gent de Barcelona rient perquè se va muntar, i això que us estic explicant és el que diuen les cròniques, de com va funcionar. I aquesta és la primera batalla del Bruc, que no s'esperen una reacció violenta, tenen les seves baixes, i a la segona batalla del Bruc, això no sé si és el 6 i la segona és el 14 de juny, envien una columna superior de 7.800 homes, on ja estaven les milícies. El Somatent, com deia, normalment dura pocs dies perquè han de marxar a casa, tenen coses que fer, no poden estar-se indefinidament, quedaven 300 dels que havien participat a la primera batalla i arriben ja les primeres unitats de Miquelets, 4 companyies de Lleida, 2 companyies del Winfen de Lleida, que venien de suïssos, 2 companyies del Miqueletes de Cervera i somatents, però ja de la província o del corregiment de Lleida. De Verdú envien 45 senyors, Butzènit, que és molt petitet, envien 5, cadascú fa el que pot. La bandera de Verdú encara es conserva, la que van pintar la nit abans de la batalla, encara es conserva a l'Ajuntament de Verdú. I es van presentar allà. També n'hi havia fugitius de Barcelona, 120 de les Reales Guàrdies Espanyoles, que eren soldats d'èlit que havien pogut fugir. I eren tropes expertes. I quan el Baget, que és qui comana allò perquè és el que té més grau i se troba amb aquella tropa, 1.500 homes, es troba en la situació que ve una fortíssima columna francesa en direcció seva i no sap com aturar-la. També portava 4 canons. Doncs el que fa és, els fa una trampa, distribueix els 4 canons carregats amb metralla, els amaga i distribueix la seva tropa en forma d'herradura més o menys per, quan entrin pel camí, disparar-li per totes les bandes i que sigui el que Déu vulgui, en una situació, com deien, d'inferioritat numèrica. Per fer caure amb el parany amb els francesos, perquè ja estaven previnguts del que era un atac de Somatent i que el que havien de fer és empaitar-los, perquè el Somatent
doncs tampoc amb un cos a cos no té res a fer, i eren menys, el que fan és disfressar amb aquests 120 soldats d'èlit Sant Barretina, i els se disfressen de sometents. I eren gent preparada i el que fan és picar amb els francesos, entrar en contacte a l'avantguarda francesa i enganyar-los per portar-los cap a la trampa. I quan estan al mig de la trampa és quan ells hi llancen tota la metralla, els que comencen a disparar, i aquesta segona vegada també els refusen. O sigui, aquestes dues batalles que marquen com seria la guerra també a Catalunya i també marquen els diferents tipus d'unitats i com de difícil serien els combats aquí a la guerra de la independència, a la guerra d'Espanya, és el punt d'inflexió. A partir d'aquí ja no és un assumpte de seguretat pública, ja es tracta d'una guerra brutal, una guerra de més a cara de gos, una guerra on aquesta tropa d'ocupació no serà ben rebuda a qualsevol poble que passi. O sigui, aquestes històries de petits herois, a l'Arboç les senyores del poble quan passen els francesos els hi llancen aigua bullent, penso que a Capellades una senyora es va fer famosa, la senyora Claretona, perquè amb un trabuc se va carregar a 3 cuirassers d'aquests francesos, que no sé què feien a casa seva. Això va ser un infern pels francesos, va ser un autèntic infern, i aquest va ser el punt d'inflexió, les batalles del Bruc. I l'exèrcit espanyol es va adaptar, després d'intentar enfrontar-se en camp obert als francesos, que li va sortir bé a Bailén, però després ja va ser impossible, perquè eren molt bons els soldats francesos en camp obert, el que van fer és copiar el sistema de minibatalletes. Llavors, on veien que eren més febles, anaven tots, i anaven sempre a la victòria segura. I en un poble de prop de Lleida, que es diu Bellpuig, van fer un atac al general Lací, i van enganxar a 100 i pico soldats francesos que es van tancar en una casa forta, però els recursos que tenien eren pocs, el que dèiem, no tenien un canó. I el canó disparava unes boles de ferro, unes boles de ferro massís, que el que feien és picar contra la pedra, fer un forat i després entraven. I amb aquesta casa forta que es van refugiar comencen a tirar amb el canó. Al cap de mitja hora, com no hi havia quartos, se'ls acaben les bales. O sea, eran guerras limitadas. O sea, limitadas. Tanto me das, tanto gasto. Claro, y aquí ve el engine, ¿no? Digo, ¿quién hay de voluntario para que vaya por las bolas? Por la bola. Anaven a buscar la bola. Se van presentar dos. I se van apropar, sí, i van anar cap allà, sota foc enemic, no els van pelar perquè no va voler, i van agafar les boles i les van recuperar i les van tornar a llançar, i així fins que es van rendir. ¿Puede decirse que fue una derrota para Francia por los catalanes? Esta guerra de la independencia, o en realidad fue que los franceses ya hartos dijeron, bueno, no vale la pena pelear con esta gente y nos vamos y los dejamos tranquilos? Fue una derrota sin paliativos. Lo único que no solamente de los catalanes, sino los catalanes, el resto de los españoles, los ingleses y los portugueses. Fue esta alianza que se acaba formando con fases, cuando en los primeros momentos del alzamiento, al desaparecer en Cataluña y al tomar prácticamente sin pegar un tiro todas las fuerzas militares más o menos organizadas que estaban en destacamentos en Cataluña, prácticamente el ejército español en Cataluña desaparece. El ejército español en Cataluña desaparece y son estas milicias que se levantan por toda Cataluña de forma más o menos espontánea, pero como bien se apuntaba, el caso de Clarós es un caso que también se va repitiendo en el resto de Cataluña, de gente de este perfil que levanta sus tercios. La primera junta del Principado de Cataluña, que recogía toda Cataluña, se organiza en la ciudad de Lleida, y la lleva adelante el obispo Solís, etcétera, etcétera, que se pone en contacto con aquellos corregimientos que ya se habían alzado resistentes, y una de las primeras órdenes que ponen encima de la mesa es levantar 40 tercios de 1000 hombres cada uno de voluntarios, de migueletes. Y en esta primera fase, en las dos batallas del Bruc, vencen a los franceses y los arrinconan en Barcelona. O sea, el contraataque prácticamente surgido de la sociedad civil, entre somatenes que también se movilizan, que son voluntarios que salen en los pueblos, que van siguiendo al alcalde cuando hay un peligro cercano, tienes que coger el fusil y simplemente salir con lo puesto a pegarte tiros y a los 3 o 4 días volverte a casa. Esta es la idea del somaten, mientras que el miguelete es un miliciano. Ya pues es un cuadro de mando complejo, etcétera, etcétera. Entonces, esta es la primera fase, pero a medida que va avanzando la guerra, el ejército español, pues traen el ejército que quedaba en Mallorca y comienza también a participar de forma activa en Cataluña. El general Castaños, con el ejército regular, vence a 20.000 franceses a un cuerpo expedicionario en Andalucía y los captura. Y ya viene una guerra larguísima con la participación británica que hace esta dualidad, esta invasión tradicional terrestre por parte británica, con la vida imposible que le hacen los migueletes y las guerrillas en el resto de la península, provoca que los franceses se tengan que ir con casi 300.000 muertos.
durante la Guerra de la Independencia. O sea, fue una derrota sin paliativos de un modelo de guerra nuevo, que pasaría a la historia como la guerrilla, que ahora es una palabra que existe en todos los idiomas. ¿Cuál fue la reacción de Napoleón cuando perdió la Guerra de la Independencia? Porque este hombre, con sus ideas, obviamente no le sentaría muy bien. Me imagino que, aparte de poner a morir a Juan Clarós porque le había hecho le había estropeado todos los convoys y le había boicoteado todo lo que podía y más, pues, ¿qué dice él? ¿Qué hace? Cuando empiezan a llegar noticias de lo molestos que llegan a ser, sobre todo logísticamente, los suministros, los continuos ataques de la guerrilla, dice que no se interprete como pérdida de la línea de comunicación, la cual está inquietada por perros, migueletes, paisanos insurrectos, y por esto no se denomina guerra de partisanos, y la guerra de partisanos no es nada. Trata de perros, y con todo desprecio, y dice que la guerra partisana y nada es exactamente lo mismo. Esto lo dice en 1808. Cuando está en Santa Elena, ya con todo lo que ha corrido, con la guerra perdida, dice lo siguiente: esta maldita guerra de España fue la causa primera de todas las desgracias de Francia. Todas las circunstancias de mis desastres se relacionan con este nudo fatal. Destruyó mi autoridad moral en Europa, complicando mis dificultades. Los españoles en masa se comportaron como un solo hombre de honor. Cambia totalmente y percibe lo que realmente llegó a afectar el conflicto, incluso tal vez más que Rusia, porque aquí empezó en 1808 y el desastre de la invasión de Rusia fue en 1812, que sí que fue la puntilla definitiva para el fin del imperio napoleónico. Pero esto es lo que Napoleón dijo sobre lo que ocurrió aquí. Yo creo que podemos, antes de ver el film, añadir algún concepto más del tema de la Guerra de la Independencia. Cuando hablamos de la Guerra de la Independencia, hagamos la versión catalana, que és la Guerra al francès, no? Potser això que li posem els historiadors és una denominació que tampoc en aquella època la gent no deia que estic combatint la guerra de la independència o estic combatent la guerra del francès, o sigui, simplement estaven matant francesos, si podien, no? I si no els mataven els francesos eren amb ells. Era simplement una guerra, jo crec, que ens va marcar totalment, que és el començament d'una nova era, és el moment en què es trenca amb l'antic règim i comença el nou règim, i d'una forma que no va sortir bé. Tot i que la guerra es va guanyar, s'inicia un període de decadència a tota Espanya del segle XIX, de lluites entre germans en què no s'acaba d'assumir aquest canvi de règim ni es fa bé, no es fa de forma pactada, sinó es fa mitjançant la lluita. El que succeeix, aquest ambient que es viu a Espanya durant 6 anys de violència inusitada, pràcticament la gent se n'acostuma. Aquí mai s'havia fusellat gent perquè els sistemes d'execució era el garrote o altra història, però els afusellaments que els francesos els importen, els comencen a aplicar de forma massiva. En el cas de Lleida, que era una ciutat relativament petita de 10.000 habitants, es calcula que van afusellar a 800 persones, incloent canalla i dones. La repressió va ser molt dura i arreu de Catalunya doncs també, i aquesta lluita que va ser a més a cara de gos. Era mal negoci caure presoner als francesos, però si un francès queia en poder dels espanyols o dels catalans o de qui sigui, tindria un mal dia segur. O sigui, era una cosa força desagradable. I tota aquesta societat violenta i tot aquest no ens acabem de treure de sobre pràcticament fins a la Guerra Civil o fins i tot a la transició, per dir d'alguna manera, ho portem pràcticament allargant durant molt temps, que coincideix amb el període de decadència del que havia estat una primera potència mundial, com era el Regne d'Espanya, fins que comença a perdre-ho tot. Després de la Guerra d'Independència venen les guerres d'independència dels països sud-americans i s'inicia un període absolut de que cada vegada estem més al fons d'Europa. Diguem que és la guerra clau que ens defineix, que marca la història contemporània de tots, tant de Catalunya com la resta d'Espanya, i que, en principi, hem començat ara amb una nova era des de fa relativament poquet. Veurem si fiquem una miqueta de seny i deixem els fusells allà ben amagadets. Yo le quería preguntar a Domingo, raconte-nous quelques anecdotes et difficultés rencontrées lors de la filmation, de la réalisation du film que nous allons regarder tout à l'heure. Au départ, il était prévu de faire un petit clip de 3 minutes.
Alors j'ai recherché qui pouvait effectivement dans la région faire ce clip avec tous les documents que j'avais pour les moderniser, faire quelque chose d'intéressant. Et puis voyant le matériel, le personnage intéressant de Juan Claros, il m'a proposé de faire quelque chose d'un petit peu plus étoffé, quelque chose d'une dizaine de minutes à peu près. Et puis après, devant l'enthousiasme grandissant dans la région, eh bien, le film, pour finir, enfin le documentaire pour finir, dure maintenant 24 minutes. Donc à ce niveau-là, c'était intéressant. Pour les anecdotes, c'était intéressant puisque, un petit peu comme ici, j'étais catapulté devant, voilà, pour parler un petit peu de tout ça. Alors, j'ai jamais eu le temps de préparer les scènes. Il n'y a jamais eu il fallait que je vienne de Suisse pour venir ici. Il n'y avait pas des répétitions. J'arrivais costumé et puis dans les minutes qui suivaient, il fallait faire telle ou telle scène. Et puis la même chose aussi pour les voix off. Les voix off, il était prévu que je les fasse avec un prompteur et puis faire ça tranquillement avec un entraînement. Et puis quand je suis arrivé à Bagnoles, le réalisateur m'a dit il n'y a pas de prompteur du tout, tout est en panne, il faut que tu fasses ça directement. Il y avait 40 pages quand même de discussions et de thèmes, et donc à ce niveau-là, c'était un petit peu stressant pour moi. Mais j'espère que le résultat final sera intéressant. En tout cas, j'en suis personnellement assez fier. Hola, mi nombre es Domingo Neueswander de Clarós. Actualmente vivo en Suiza y soy descendiente directo de Joan Pau Clarós. Cuando yo era niño jugaba con esta espada. No sabía que había pertenecido a aquel ilustre antepasado al que la familia denominaba el héroe. Fue tras la muerte de mi padre cuando, rebuscando entre papeles antiguos, encontré documentos que hablaban de este famoso personaje, las primeras piezas de un rompecabezas que enseguida quise poner en orden y completar. Descubrí entonces que había sido coronel y comandante de una unidad militar en Figueras y más adelante general de brigada, pero que sobre todo fue una figura emblemática y esencial en la guerra contra Napoleón, hace 200 años.